com esteu? Avui, òbviament, hem de començar amb la notícia. Feia molt temps que ho esperàvem i, finalment, aquest matí, el president de la Generalitat i els partits que donen suport a la consulta, Esquerra Republicana, Iniciativa Esquerra Unida i la CUP, han arribat a un acord sobre la data i la pregunta de la consulta. La data triada és el 9 de novembre del 2014 i la pregunta serà: vol que Catalunya esdevingui un estat? És la primera pregunta que s'ha de contestar sí o no. En cas que es contesti que sí, doncs hi ha una segona pregunta, que és: vol que aquest estat sigui independent? Tot això ho hem d'analitzar perquè hi ha moltes reaccions i moltes valoracions a fer. I ho farem per començar, perquè avui aquest programa serà llarg, amb l'Antonio Franco, la Marina Llançant, el Xavier Salamartín, el Vicent Sánchez i el Tian Riba. Molt bona tarda a tots. Avui ja veureu que anirem canviant els nostres convidats perquè dedicarem monogràficament el nostre programa a analitzar, doncs, aquest moment clau que viu avui la política catalana. Avui, com cada dijous, volíem començar parlant d'economia amb el Xavier Sala i Martín. Ens saltem la classe, fem campana avui, Xavier. Fem campana. Però, mira, ja podries començar tu fent una primera valoració del que ha passat. Si et sembla, escoltem el que passava a les 2 del migdia al Palau de la Generalitat. El president Artur Mas feia aquest anunci solemne. La pregunta que hem consensuat és una pregunta, una sola pregunta, amb dos apartats, que tots són molt clars. Primer apartat: vol que Catalunya esdevingui un estat? Escrit estat, òbviament, en majúscules. Sí o no? I segon apartat: en cas de resposta afirmativa, aquella gent que diu sí, vull que Catalunya es converteixi en un estat, vol que aquest estat sigui independent? Sí o no? La data, evidentment, com qualsevol data, també és molt concreta. 9 de novembre de l'any 2014, de l'any que ve. Així anunciava el president la data i la pregunta. Va, comencem. Xavier, què et sembla? A veure, primera, jo crec que ara ja entenem tot el sidral que s'ha muntat amb el Congrés Espanya contra Catalunya, perquè això era per despistar. Mentre ells podien negociar, estaven tots preocupats amb el Congrés i resulta que estaven negociant. A veure, tres coses. Primera, d'alguna manera ja entenc que tot això, aquesta pregunta, acabarà sent irrellevant, perquè els espanyols diran que no, i per tant, és d'alguna manera el que s'està fent és... Diran que no es vota, no és que votaran que no, diran que no es podem votar, que és il·legal, que la Constitució, etc. I per tant el que haurem de buscar és el plan B, que segurament seran unes eleccions més endavant. Però carregats de raons i davant del món de la premsa internacional i dels països i de tot arreu, doncs nosaltres haurem intentat demostrar que volem votar i no ens han deixat i per tant hem hagut de tirar per algun altre camí. Per tant, d'alguna manera, la pregunta i la data són irrellevants. Dit això, la data, m'agrada la data, primera, perquè és el 25è aniversari de la caiguda del mur de Berlín. Sí, senyor. I segona, perquè, diguem, és el 9 de l'11, que en anglès s'escriu 11 del 9. És a dir, s'escriu al revés. Per tant, des del punt de vista anglès és com si fos l'11 de setembre. Per tant, és l'11 de setembre del 2014, que és el dia que volíem interpretar a l'anglesa. Sobre la pregunta... A veure, està feta, jo crec, perquè ningú es despengi. Clarament, la primera part és perquè Iniciativa i Unió puguin dir que ells també voten que sí, perquè volen un estat, però un estat dintre d'Espanya, un estat confederat, un estat federat, diguem, com si fos Massachusetts o l'estat de Chiapas a Mèxic, però dintre d'un altre país que seria Espanya. I està fet la segona part, està feta per satisfer d'Esquerra Republicana, que deia sí o sí ha de sortir la paraula independència. Per tant, és una solució que permet desbloquejar el que semblava que era absolutament bloquejat. Si no fem la pregunta, no hi haurà pressupostos, per tant, d'aquí 15 dies hi havia eleccions i tot s'anava al desastre. I això s'ha salvat. Ara, dit això, si haguéssim de votar aquesta pregunta, si aquesta pregunta acabés sent la pregunta i s'hagués fent un referèndum amb aquesta pregunta, jo crec que està ben formulada la pregunta, però la resposta no té una bona interpretació. Jo crec que la interpretació hauria de ser claríssima. Escolta'm, si surt aquest número vol dir independència, si surt aquest número vol dir no independència. Jo em pregunto, per exemple, què passa si... hi ha tres opcions, encara que es disfressi en forma d'una pregunta i després una subpregunta, hi ha tres opcions. Una, votar sí a la primera i sí a la segona, aquesta opció diguem-li sí, sí,
Hi ha la pregunta votar sí a la primera i no a la segona, diguem-li sí no, i la tercera opció és votar no. Estem d'acord? Què passaria si el no, per exemple, té un, jo què sé, un 5% dels vots? El sí no, és a dir, volem un estat, però no volem que sigui independent, és a dir, la via federalista, què passa si el sí no, els federalistes tenen 10%? I el sí sí, és a dir, els independentistes, tenen el 49. No arriben a la majoria absoluta, els hi falta una mica. Què passaria? Llavors, la lectura seria, home, la major part de la gent, gairebé un 60, 49 més 10, volen canviar i tenir un estat. Però dins d'aquests, l'absoluta majoria, 49 contra 10, volen la independència. Però la independència no té majoria absoluta. Per tant, què fem? I llavors diríem, no, volem un estat, per tant, fem un estat, però que no sigui independent. Clar, fer un estat que no sigui independent vol dir tercera via. És a dir, que la tercera via acabaria guanyant, encara que només té el 10% dels vots. Ara m'has fotut. No, perquè li poden contestar ràpidament, també. A veure. Si es fera la pregunta, vol que Catalunya sigui un estat independent, i votara que sí, que volen el 49%, i el 51% votaran que no, la resposta seria que no, i seria encara pitjor. I resulta que en aquest cas les terceres vies i les segones vies estarien totes unides en un no, que també provocaria una grandíssima confusió. És a dir, si la pregunta, és a dir, això que planteja el senyor Sanmartín, que és molt hàbil quan ho planteja, no té una solució de cap, es faça com es faça de cap manera. Perquè si la solució al final és que d'alguna manera... Si la teva casa es pot il·luminar sola, si la teva gespa es pot regar sola, i si els teus plats es poden rentar sols, aleshores, per què el terra no es pot aspirar sol? iRobot Rumba, el teu robot aspirador. iRobot, do you? D'alguna manera s'han d'unir uns i altres, que és el que acabarà passant. Ho planteges com ho planteges, és a dir, si s'acabaran unint els que diuen que no a la independència i els que volen un estat espanyol, un estat català integrat amb un estat federal espanyol o confederal, si aquests guanyen contra la independència, també està sumant dues coses que no són sumables. És a dir, al final, si passa el que passa, això s'haurà d'administrar d'una manera o d'una altra, ja veurem, segons les possibilitats i segons el context de cada moment. Però no hi havia una satisfacció necessària, perquè amb el no també s'ajuntaven... Vostè està d'acord amb el Catalunya independent? Només. En el no qui s'ajuntava? Doncs els federalistes... I si al final acabava sent que no, guanyava el no, però en realitat no estava guanyant el no. Igual, si sumaves federalistes i els que volen que Catalunya tingui un estat, més els que volen ser independents, tornaven a guanyar també. Doncs llavors ara què fem? Si surt 5% no, 10% federalista i 49%, què fem? Si la independència no té la majoria, com que no la tindria de cap manera, no tenim més remei que replantejar-ho tot. Però és que tant se val si facis una pregunta única o bífida com l'actual. És a dir, si la independència no té la majoria, t'ho has de replantejar perquè no pots fer el salt que volies fer. Però el que passaria en aquest cas, fixa-t'hi, no és que aniríem a l'estatus quo, és a dir, replantegem. El que passaria és que aniríem a la tercera via. No, és a dir, que amb el 10% dels vots, sí, la tercera via guanya. De l'altra manera... I amb el 49% dels vots, la independència no guanya. De l'altra manera guanyaria el no, encara seria pitjor, perquè no tindries ni... Primera, la tercera via depèn de l'Estat. Vostè ja ho sap tot el món, que aquí no podem proposar cap tercera via, perquè són ells els que ho han de votar. Sí, estem d'acord, però la interpretació de la resultat no està clara. Però si en una consulta en la qual el no a la independència i el tercer havia anaren junts, sumaren, encara seria pitjor, perquè la conclusió seria no a tot. És a dir, quedem-nos com estem. Quan una gran part d'aquesta gent, sense especificar-ho en la papereta, haurien votat sí al canvi, però no a la independència. Per tant, dins de tot, aquí encara pots com a mínim registrar les xifres. I dir tot això, escolta, ens hem de felicitar. Ho he dit en la ràdio fa 4 minuts, que té una ràdio, lamenta, ho he de tornar a dir ara, mira que no m'agraden les grolleries, però qui té mala sort ens ho pega amb els collons. Això ho he sentit alguna vegada o no? No, no ho diuen. Doncs això sempre és així. Doncs per una vegada en la història no hem ensopegat en els collons, que per tractar-se de nosaltres n'hi ha per formar-se un petit monument. És a dir, enhorabona a tots els partits que han aconseguit això, perquè realment era molt difícil. No, no, i és una opció, aquesta pregunta que finalment s'ha plantejat, que no, mira, que n'havíem fet d'hipòtesis... De cabales, tots els diaris, tots els canvis... Jo també, vostè també, mira com us hem quedat després de pensar tant. I ha vingut no sé qui, pam! I dius, ostres, tu, enhorabona. Jo pensava, serà algú capaç de fer aquesta filigrana? Doncs al final l'han feta, ha hagut prou generositat, i el que és importantíssim, perquè més que la pregunta, al final no és que és això d'Ítaca i el Via,
viatge. No, no. Més que la pregunta, més important encara era la sensació d'unitat. Que una gran majoria de diputats i de forces polítiques catalanes eren capaços de superar una prova interna. No l'externa, la interna. Uau! Faig el favor d'aplaudir, home, que ho hem fet molt bé. Molt bé, eh? Costa, que hi hagi aplaudiments pels polítics, últimament. Realment, sí, realment avui és un dia que té una gran transcendència històrica. És un dia emocionant perquè és la primera vegada a la història que tenim l'oportunitat de... tenim data per poder anar a les urnes a votar independència. Per tant, més enllà del detall de la pregunta i dels percentatges, la valoració general és ho hem aconseguit una cosa que semblava molt improbable. I crec que si ho hem aconseguit és bàsicament gràcies a dues persones. La primera és el president Mas, que ha tingut l'habilitat de trobar la fórmula i el lideratge que ha permès posar tothom d'acord, i després també la generositat política d'Oriol Junqueras, que malgrat que aquesta no era la seva opció, ha acabat, diguem, acceptant aquesta fórmula pel bé del consens. Perquè és veritat, com deia el Vicent, que la foto de sortida d'aquest procés, que segurament serà un procés molt més llarg del que ara mateix ens imaginem, que la foto de sortida d'aquest procés sigui una foto tan àmplia, amb tanta gent representada, crec que és una bona notícia. I falta el PSC. Falta el PSC, que encara hi és a temps de pujar al carro, si vol. Sí, el PSC però... estem esperant que faci una valoració oficial, que en principi està prevista per les 6 de la tarda. Per tant, doncs, tant com es produeixi, doncs, hi connectarem sí. I ho escoltarem. I en Sala Martín deia, el referèndum no es farà. Segurament tens raó, eh? Però dependrà de la valentia política que tingui el president Mas de convocar un referèndum, malgrat que la llei de consultes estigui suspesa pel Tribunal Constitucional. És a dir, jo no ho donaria per perdut. Jo crec que ara tenim una data, és la primera vegada a la història, tenim una pregunta i hem de lluitar perquè els ciutadans puguin anar a les urnes a votar en un referèndum, no en unes plebiscitàries, sinó en un referèndum. I si el president Mas és valent, això ho podem aconseguir. Fins ara ho ha estat. Per tant, tota la confiança en ell, de que sigui capaç d'exercir aquesta convocatòria de referèndum, encara que ens suspenguin la llei de consultes catalana. Antonio. A veure, jo crec que sí que és veritat, en cert sentit de la paraula, el que ha dit el Vicent Sanchis, de que ens hem de felicitar, perquè en aquests moments estava a la baixa. El pronòstic de dies posaran d'acord i tindrem pregunta i data, eh? I això realment és una sorpresa, perquè estava tot tan embolicat i tot tan... de que semblava que no, i realment sí. I a més, fèiem aquí fa dos dies la broma de dir, és que tal com van les coses, igual a cap d'any tindrem que perllongar una mica les campanades, a veure si donant 10 minuts més es posen d'acord. Vull dir que des d'aquest punt de vista està bé, i a més em sembla un exercici de serietat arribar, com sigui, a un pacte, quan s'havia dit, com sigui un pacte. Ara bé, aquí acaba la meva coincidència, perquè jo agafaré els mateixos arguments que ja han sortit aquí a la taula, no? La resposta, en definitiva, després d'escoltar el senyor Sala Martín, que jo crec que ho ha expressat molt bé, però també després d'escoltar el Vicent Sanchis, la resposta no és clara. Vull dir, tindrà lectures diferents, i valoracions diferents, i jo diria que totes legítimes, perquè no tinc la impressió que hagi fet aquí en Sala Martina aquí un joc de mala llet, de dir, escolta, ho sabeu de com remeno per complicar? Jo crec que ha plantejat amb realisme el que possiblement pensava la gent després de tenir les dades sobre el sí, sobre el sí no, sobre el no. I també, com deia el Sanchis, doncs sí, és veritat que hi hauran interpretacions. Quan en una consulta la resposta, sigui qual sigui, admet una pluralitat d'interpretacions, significa que no s'ha fet massa bé, per dir-ho d'alguna manera. Però és que jo afegiria una cosa, jo crec que tampoc... La resposta no serà clara, però tampoc la pregunta no és massa clara. La pregunta possiblement és clara per la gent d'aquest país, que té un alt nivell de coneixement jurídic i de coneixement polític i respecte al llenguatge, i que per dir d'alguna manera, la gent que està per sobre del que està indicant els informes PISA. És a dir, la gent que si li dius un estat, no pensa automàticament que hi ha un estat, que al principi de ser un estat, ja amb això estàs dient independent. Perquè jo diria que per la majoria de l'opinió pública catalana, cada vegada que es parla d'això, es té que recordar que, per exemple, Baviera, sí, que forma part d'Alemanya,
és un estat de veritat, però en canvi no és un estat sobirà. Vamos, és un estat que també és sobirà, però no és un estat independent, de què depèn, per dir-ho també amb el llenguatge del carrer, depèn una mica del que fa, del que fa al final la política federal, el que fa Berlín, o de que l'estat d'Ohio, els Estats Units, és un estat que també ho és, però, en definitiva, està també sotmès, entre cometes, la paraula sotmès, a la voluntat del govern federal i a lo que, tot això. Bueno, pues jo diria que, tenint en compte que la paraula estat i la paraula independència per molta gent del país és un sinònim, llavors fer el desdoblament segon és una mica redundant. I insisteixo, això tècnicament està bé, perquè acabo de donar proves o explicar a la gent que no és el mateix estat que independència, però penso que pot ser molt difícil que també amb la tensió que hi haurà previsiblement davant d'aquesta qüestió, de les manipulacions i de les intoxicacions, tot això, jo no sé si la gent al final percebrà realment el que vol dir la primera part de la pregunta i el que vol dir la segona part de la pregunta. I deixa'm acabar amb una cosa. Està molt bé totes aquestes reflexions i, a més, estic content perquè respecte a això sí que hi ha debat. Jo crec que aquí s'està fent un debat. Tenim alguna cosa per debatre. Debat, vull dir que jo crec, tinc la impressió de que globalment sobre el tema del procés no s'estava fent un debat complet. Bueno, doncs comença bé aquest debat perquè aquí s'estan dient coses que jo crec que tenen sentit. Sí, no, però ara bé, arguments a favor i en contra. Ara bé, no és banal i no és una broma, encara que puguem fer aquí una mica amb una certa lleugera rialles, si al final, de tot el que estem plantejant, si es farà o no es farà la consulta. Perquè, clar, tenim la pregunta que no és massa clara, la resposta, que sigui qual sigui, no és massa clara, la celebració, que no està garantida. Vull dir, no, podem estar contents de que realment s'han posat d'acord en el món de la política catalana i moltes vegades no es posen d'acord, però diria, escolta, tota la moguda que hem tingut, tenim ara una situació clara, que hi ha una mica el que estava demanant l'opinió pública i el que prometien els polítics. Un pas obligatori, passat per avui era obligatori. Jo diria que les decisions que han sortit, la decisió és voluntariosa, però no deixar les coses clares. A veure, Tian. Després discrepem. Sí, sí, permetem discrepar, Antoni, perquè jo sí que crec que és una pregunta absolutament clara. És a dir, no sé si la podem tornar a veure, però la primera part de l'enunciat, vol que Catalunya esdevingui un estat? Molt bé, estic d'acord que un estat, i aquí estava la discussió, hi ha diferents tipus d'estats. Hi ha un estat com Baviera, hi ha un estat com Dinamarca. Pot haver un estat independent o pot ser un estat dins d'Espanya. D'acord? Però tothom té clar, diguem-ne, que el mínim comú denominador dels quatre partits polítics que s'han posat d'acord amb aquesta pregunta, el mínim comú denominador del catalanisme és un trencament amb el que hi ha hagut ara, perquè un estat, Catalunya, ara no el té. Per tant, jo crec que això està molt clar. I la segona part encara és molt més clara. Vol que aquest estat sigui independent i dones aquesta opció. Per tant, jo admeto que la primera part, com segurament hi haurà partits dels que han pactat la pregunta que no estaran del tot d'acord amb que hi hagi aquest arbre, diguem-ne, aquesta segona opció, la primera part generaria la necessitat de negociar exactament quin és el tipus d'estat que hi hauria. Ara, que això seria un trencament absolut amb el que hi ha hagut fins ara, però això jo crec que està molt clar i que tothom ho té molt clar. Jo el que estic al·ludint és a la comprensió automàtica de la gent, quan li diuen, vols que Catalunya sigui un estat? Si la gent entén que estat no és independència a l'entrada, jo crec que jo tinc... I deixa'm afegir, perdó, només una coseta més, per una valoració inicial, perquè després anirem a altres coses i no ho podré dir. És que a mi m'agradaria escoltar els polítics perquè estan parlant i els altres espectadors... Molt ràpid. Jo crec que la magnitud històrica de plantejar aquesta pregunta per part d'aquests quatre partits polítics està en si es pot fer el referèndum, però sobretot està en el plantejament, és a dir, que el nou objectiu de país, el nou objectiu del catalanisme, que sempre ha sigut el motor transformador de Catalunya, el nou objectiu és un trencament amb els últims 300 anys d'història d'aquest país. Això és el... Aquesta és la magnitud. Primera, crec que la pregunta és claríssima, tant la primera com la segona.
No crec que la gent, home, perquè si no, ostres, el nivell PISA, deixa vostè el nivell PISA tranquil, que si aquests 15 anys encara no voten. Si a qualsevol persona d'aquí ara mateix li pregunten què vol dir ser un estat i les formes que pot tenir un estat, i si aquest estat ha de ser independent i algú no ho entén, perdona, senyor Franco, home, és que al final realment es tropecem perquè els omflem nosaltres. És a dir, no és veritat. Les dues preguntes són claríssimes. I si se recorda vostè de la llei de reforma política o del referèndum de l'OTAN, el contingut de les preguntes era encara més complicat. I al final no menyspreem tant la capacitat mitjana de la gent. No t'estic dient jo que la pregunta de l'OTAN va ser fantàstica, magnífica, desitjable i envejable. La primera pregunta s'entén perfectament. Hi ha una persona normal i diu sí, perquè es pot ser un estat associat, o es pot ser un estat confederat, o es pot ser un estat independent. I si cal, adjuntem un prospecte i ho expliquem. Però és que no caldrà, perquè jo crec que al final això és fer-nos trampa i complicar-ho. Mira, és que, i pel que fa la segona, fem el que fem... La paraula trampa no, eh? A mi, tant que és una... Bueno, jo no estic fent una trampa. No una trampa, és donar per suposat o encara és pitjor. No, no, jo estic expressant que possiblement, per passiva, una pregunta dient accepteu continuar com fins ara o voleu un canvi, com primera pregunta, i la segona pregunta, llavors determinar com ha de ser el canvi, i si el canvi ha de ser en direcció... Perdona, això no ho entenc jo. Aquesta no l'entenc jo. Aquesta de continuar com fins ara no sé què vol dir. Fotuts. Continuar com fins ara, què vol dir? Fotuts. Voleu continuar fotuts? Aleshores ja l'entenc. Tu estàs posant un qualificatiu. Continuar com fins ara, tu no entendries aquesta disjuntiva o fer un canvi? Entenc millor això, punt número 1. I crec que tota la gent ho entendrà. I segona cosa important. Al final sempre se sumarà el sí i el no. Fem com ho fem, plantegem com ho plantegem, a favor de la independència, en contra de la independència. Torna a repetir. I això és l'únic que compta perquè Catalunya sigui independent. I si es farà una pregunta simple, simplíssima, de vol que Catalunya sigui independent o no, en el bloc del no hi hauríem moltíssims matisos, i en el bloc del sí, no. Només hi hauria un matís, independència. Per tant, dins d'això, al final només te quedarà un sí en l'última, en la tercera casella, i un sí, o un no, o un no, o un sí, el que sigui en les altres, que no tenen més remei que sumar, perquè sempre sumarien. Ja està. D'acord. I escolta, xapó a la fórmula que han trobat. Xapó. Xavier. A veure, vull contestar després el tema de la claretat de la resposta, que segueixo sense veure-ho clar, però ara que has dit casella, això em porta a una altra pregunta, que és exactament com es votarà. És a dir, hi haurà una papereta que agafaran els que volen sí a la primera i sí a la segona, una papereta que agafaran els que volen sí a la primera i no a la segona, i una tercera papereta que serà no? Jo entenc que, com que el president ha dit una pregunta única, ell ho ha vengut com una pregunta única, per tant, se suposa que hi haurà les dues preguntes estaran en el mateix paper, s'haurà de marcar amb bolígraf. S'haurà de marcar amb bolígraf. Aleshores, l'alternativa és, el que dius tu, caselles, que dic, i que es voti amb la creu, que és el que passa als Estats Units, tu vas i agafes el teu candidat, o votes, o apretes un no sé què, i... Llavors, aquí hi haurà la possibilitat que els que voten no, després votin sí. Cosa que no es pot fer, perquè només pots votar sí si es vota no. No, papereta nula. Però la segona és en cas afirmatiu. Exacte, però jo m'equivoco. Jo m'equivoco i voto no, i després voto sí a la segona. Papereta nula. I llavors, papereta nula. Papereta nula o papereta... La gent que s'equivoca normalment en aquestes coses, la papereta és nula. Però compte que aquí hi haurà problemes també amb la interpretació dels resultats, perquè hauran dit, no, no, un cop has votat que no, l'altre ja no compta. O els altres diran, un cop has votat que no... I als Estats Units, llavors, això va, que se'n va al Tribunal Suprem i diu que els hi han pres el dret a vot perquè els hi han tret perquè s'han equivocat. Compte. Però, tornant al tema de la interpretació, el tema de per què dius tu que els assumiran els sí i no al federalisme, perdó, el sí i no a la independència, i no el sí i no al federalisme, o el sí i no a l'estatus quo. Perquè si fera la papereta que volia Esquerra Republicana i que molta gent volia, la claríssima que diu vol que Catalunya sigui independent, sí o no... No, deixa't de paperetes. Amb aquesta papereta, per què tu interpretes que si tens un, insisteixo en la hipòtesi, 5% de no, 10% de sí i no, és a dir, 10% de federalistes i 49% d'independentistes. Per què tu interpretes que hem de sumar els federalistes i els altres en contra dels independents i no ens sumem tots en contra de l'estatus actual? O diem una altra interpretació, per això deia jo que no és clara, diem, escolta'm, clarament 10% ha votat que sí a la primera casella i 49% han votat que sí a la primera casella, per tant, el total són 60% que volen canviar. Entre aquests, qui guanya?
Oi que guanya la independència? Doncs entre el 60% de la gent vol canvi i la major part de la gent que vol aquest canvi vol independència, per tant, independència. Per què dius que no? Per què no? Perquè no, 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 això no és perquè no. Home, no, ara l'explicaré perquè no. No, no, és que, home, si volem fer sofismes... Hi ha dues maneres de l'embolic serà terrible. D'acord, senyor Franco, estic d'acord en que la gent que tot això al final no els acaba d'agradar, complicar-ho encara serà molt agradable. Li explique per què no. Perquè al final nosaltres hem de suposar que la pregunta és simple. Per fer un gran canvi... Hem de suposar que la pregunta és la que és. No, home, no. Hem d'interpretar la pregunta que és, no hem de suposar que és una altra pregunta. Doncs interpretem-ho. Interpretem-ho. Bueno, anem a veure. Al final resulta que si són tres preguntes separades, si són tres preguntes separades... No són tres preguntes separades, són una pregunta... Ho ha dit el president. El president no ha dit tres preguntes separades. Ha dit una pregunta amb dos apartats. A la primera pregunta ha sortit 60% que sí. I entre aquest 60%, 49% són a favor de la independència i 11 a favor del federalisme. Doncs mira, saps el que passaria? Per què guanya el no? Perquè guanya... No, no guanya el no. Com que no? Guanyaria el no... Espera, guanyaria el no de l'altra manera també. Però és igual, també. No és igual, no és igual, perquè si no vostè m'ha d'explicar a mi com fer, com introduir tants matisos en una història que no es pot admetre. A veure, si al final resulta que guanya el no, amb una pregunta simple binària, sí o no, i si aquí passa... Vostè tindrà una lectura que no li possibilitarà l'altra. Quina és? Hi ha una gran majoria. Hi ha una gran majoria. L'explica la deducció que faria jo, que em sembla que és bastant correcta i que la pot entendre qualsevol. Una gran majoria de catalans vol un canvi, però una majoria dels catalans no vol la independència. Per tant, a partir d'ahir hi ha la política. Administren vostès a partir d'aquí moment com s'encarrila aquest canvi. Però com que la gran majoria vol un canvi i també la majoria no vol la independència, ens hem de moure a partir d'aquí moment en el joc polític, que és lo normal. Mentre que si tinguérem el sí i el no t'exclouria qualsevol altre moviment. Entre la majoria de gent que vol el canvi, t'estan dient... 60% de la gent vol el canvi. I d'aquests, el 80 o 90 t'estan dient que volen un tipus de canvi determinat, que és la independència. Que no són la majoria, que aquesta gent no són la majoria. El 90% de la gent que vol, o el 80% de la gent que vol canvi. 49 sobre 60 és gairebé el 80%. A mi em sembla que esteu avançant un debat tècnic que no ens correspondrà a nosaltres a tenir-lo. Per molt que ens sapigueu, eh? Sí, sí, diré per què. Perquè la llei de consultes catalana s'ha de desenvolupar juntament amb la llei electoral catalana que crea la sindicatura electoral. La sindicatura electoral és l'òrgan d'experts que serà l'encarregat de determinar aquest debat que estem tenint aquí. Potser la sindicatura electoral acorda que a la segona pregunta guanyi el que tingui un vot més que l'altre. L'opció que tingui un vot més que l'altre guanyi encara que no arribi al 50%. Això és un debat que es tindrà en el sí de la sindicatura electoral. Per tant... Lo qual demostra que la pregunta està clara, però no té una resposta no ambigua. Necessitarem un tribunal o necessitarem un grup de savis que la interpreti. De les tres respostes possibles... Tens raó. De les tres respostes possibles, n'hi ha una que no queda clara. La del no queda clara, la del sí, sí queda clara, la del sí, no, no se sap ben bé què vol dir. I aquí és on hi haurà la interpretació política de dir, escolta, això què vol dir? Canviem l'estatu quo cap a on? Fem un estat confederal? Comencem una negociació amb Madrid per determinar conjuntament com ens organitzarem? Aquí és on intervindrà la política. Per mi és molt més simple. Hi ha prou gent a favor de la independència, el 51%, sí o no? Ja està. Mira si és simple. I si és que no, administrem-ho. Déu-n'hi-do, per això, el joc que ja ens dona només aquesta pregunta.